Hola, soc Carmen Horte i juntament amb la meva companya Belén Pasquals dirigim aquest curs d'especialista universitari en intervenció per a la protecció a la infància i suport a les famílies. Aquest curs va adreçat a persones professionals que vulguin especialitzar-se i a aquells altres que ja estan fent feina també, però que volen ampliar els seus coneixements especialitzats. Juntament amb els meus companys i la Direcció Insular de Serveis Socials, Infància i Adolescència, amb possibilitats la signatura d'un conveni de col·laboració amb la Fundació Universitat Empresa per donar llum en aquest especialista universitari. Un segon valor afegit d'aquest curs són les seves sortides professionals en diferents camps de la salut mental, serveis socials, serveis especialitzats en infància i família, serveis educatius, servei jurídic. Per tant, és un curs que té alta especialització i dona moltes sortides professionals. La riquesa d'aquest curs és que una part dels docents són professionals de l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, d'àmplia trajectòria en el camp i d'atenció directa en els infants, adolescents i les seves famílies. Altres són experts de la universitat i d'altres comunitats autònomes. Si t'interessa el camp de la infància, l'adolescència i la família, aquest és el teu curs. Apunta't, acompanya'ns en aquest repte.